Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la tertúlia de Lloret al Dia. Aquesta setmana s'ha celebrat el Dia Mundial de la Lluita contra el Càncer de Mama i en volem parlar obertament per tal de conscienciar la població, però també parlar de l'estigma social que genera al voltant d'aquesta malaltia. En parlarem, com sempre, amb uns tertulians de luxe d'aquí uns moments a Fitel Televisió. Fins ara! Fitel Network us ofereix aquest programa. Molt bona nit, benvinguts una setmana més a Fitel Televisió i les tertúlies de Lloret al Dia, per posar en comú temes que importen a la societat i que estan sobre la taula i en boca de tothom. Aquesta setmana s'ha celebrat el Dia Mundial de la Lluita contra el Càncer de Mama i en volem parlar obertament per tal de conscienciar la població, però també perquè la gent es faci les proves, hi hagin diagnosis i també conscienciar també i parlar d'aquest estigma social que genera al voltant d'aquesta malaltia. I en volem parlar amb tres dones que ens acompanyen. Avui estic molt content perquè és la primera vegada que ens acompanyen tres dones aquí a la tertúlia. Molt bona nit. Bona nit. Aquí al meu costat tenim la Cristina Paner, que és presidenta de la secció local de l'Associació Catalunya contra el Càncer. Benvinguda. Gràcies, Marc. Al costat tenim la Cesca Mas, que és membre de l'Associació de Dones l'Aurora. Hola a tothom. I al costat tenim la Mercè Serrano, que ja ha vingut alguna vegada. La Mercè és advocada i és tècnica de la Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament de Lloret de Mar. Molt bona nit a totes. Bona nit. La primera pregunta és com vau passar aquest dia, com el vau celebrar, de quina manera vau reivindicar aquesta lluita tan necessària? Jo, com a presidenta de la secció local d'aquí Lloret, un dels pilars fonamentals que té la nostra associació és conscienciar les dones de que es facin revisions. I per tant vam posar dues taules informatives que vam estar al matí junt amb altres voluntàries, de les 9 a la 1 del dematí, una a la plaça de l'Església i una a la plaça París. Perquè també creiem que després d'aquest any de pandèmia en la que semblava que les altres malalties no existien, doncs és necessari recordar a la gent, sobretot, que no s'oblidin de fer-se revisions. La majoria de càncers es poden detectar amb una revisió i que, per tant, que es facin revisions i, a més, perquè un càncer agafat a temps té un pronòstic molt més bo. El càncer de mama té un pronòstic quasi de curació d'un 80%, però ha de ser un càncer agafat a temps, perquè és molt menys invasiu, tots els tractaments són molt menys agressius i, per tant, jo crec que era molt important i la veritat és que la població de Lloret, com sempre, ens ha respost magníficament. Es van acostar a les taules, van col·laborar, nosaltres regalàvem llaços, teníem també clauers, i van col·laborar i van estar molt interessats i es van acostar moltíssimes persones d'aquí Lloret a preguntar a les nostres taules i estem molt contentes. Llaços com el que porta també la Cesca avui. Sí. De quina manera vas passar aquesta diada tan important i cada any més reivindicativa? A veure, jo personalment treballant, perquè a més com que soc malalta d'haver tingut un càncer de mama, penso que també és una manera de reivindicar que et pots curar i que pots tornar a la normalitat. Després em vaig trobar la Cristina, que em va regalar el llaç i li vaig comprar números de loteria i des de l'associació l'Aurora no vam fer cap acte específic, ho vam difondre per les xarxes socials. Que sempre l'Aurora està present a tots els actes d'aquí Lloret de Mar. Mercè, bona nit. Bona nit. Què tal? Quina és la teva experiència? Com vas viure aquest dia tan especial o com recordes aquesta data d'altres anys també, no? Perquè és una data que es celebra anualment i que de cop té més rellevància. Jo, com la Cesca, treballant a la regidoria i com recordo, el fet és que des de la regidoria d'Igualtat sí que hem fet diferents actes o hem fet diferents conferències i alguna taula rodona amb el tema de la lluita contra el càncer de mama, però no l'hem fet mai en el Dia Mundial, sinó que l'hem anat fent una vegada, vam fer una xerrada el 8 de març, després una altra fa uns anys, també devia ser pel març, en el marc d'aquells cicles de conferències que feien Planeta Dones, que va venir un especialista en sostens per dones
que havien patit càncer de mama, però és cert que des de la Regidoria d'Igualtat, el Dia Mundial contra el Càncer de Mama, no fem cap acte especial. Sí que l'Ajuntament pinta de rosa aquest llaç que tenim a l'entrada del poble per solidaritzar-se amb les malaltes de càncer de mama, però un acte especial no el fem. Nosaltres, per commemorar aquest dia tan especial, hem volgut sortir al carrer. Com sempre, l'Idoia Saracíbar surt al carrer i pregunta a la gent diferents temes que anem tractant a les tertúlies. I aquesta setmana hem volgut preguntar a la gent per què creuen que és tan important celebrar aquesta diada o de quina manera el celebren. Endavant! Jo crec que és per donar més visibilitat en aquesta malaltia, perquè la gent sigui més conscient i perquè s'aportin més diners a la investigació i que les dones es facin més exploracions i s'agafi més a temps. Doncs que tothom sàpiga que hi ha aquesta malaltia i que tothom es vagi fent les proves, i totes les dones, i que així, per prevenir-ho a temps. Per conscienciar la gent de que resulta que això s'ha de mirar, s'ha de cuidar i s'ha de preparar. Fer conèixer més la malaltia. Lo celebran para hacer un recordatorio para la gent per conèixer aquest dia, que és un dia molt important per les enfermes del càncer. Doncs això és el que pensen molts ciutadans de Lloret, però també us vull fer una pregunta. Com s'ha d'afrontar aquesta malaltia? Perquè és una malaltia que hi ha molta por, però que també genera un estigma social. Llavors, sí que aquests dies aquesta reivindicació és molt important, però si haguéssim d'enviar un missatge, quin seria? A veure, jo crec que avui en dia s'ha normalitzat bastant. Jo que vaig tenir càncer de mama l'any 97, crec que en aquell moment l'estigma era molt gran, pràcticament no es nomenava la paraula càncer. I inclús la nostra associació aquí a Lloret fèiem unes reunions a l'hospital perquè les dones entre nosaltres en poguéssim parlar, perquè crec que l'estigma era molt i molt gran. Jo crec que avui en dia s'ha normalitzat, o sigui, les dones en podem parlar quan alguna persona està malalta o li han detectat un càncer, doncs a vegades es dirigeix a mi i m'ho diu, em pregunta. Jo crec que avui en dia no n'hi ha tant d'estigma com abans. Crec que, degut a totes aquestes campanyes que es fan, doncs està més normalitzat, crec jo, i que per tant sí que hem de continuar fent feina, no vull dir que estigui tota feta, però crec que ja en podem parlar amb més normalitat. A més, hi ha moltes dones que es pensen que és una malaltia de només dones adultes, i això no és veritat. Cada cop es demana que les proves es facin més aviat perquè hi ha molts casos de noies molt joves. Sí, vull dir, tot i que la Seguretat Social envia les cartes des de 50 fins a 69 anys perquè tu et facis una revisió, crec que és important que la gent es comenci a fer revisions abans. Sí que és veritat que els metges diuen que les radiacions de les mamografies no són recomanables, però clar, un càncer agafat a temps té molt més bon pronòstic i per tant jo diria a totes les dones que tenen la possibilitat de fer-ho que quan vagin al ginecòleg, sobretot les que han tingut antecedents familiars, aquestes ja per suposat que crec que val la pena que s'ho facin mirar. Però crec que quan es fa una revisió, com a mínim se li ha de comentar al ginecòleg de poder-se fer la revisió. Jo crec que l'estigma, perdona, no és tant amb la malaltia en si, com amb la possibilitat de poder-se fer aquestes revisions. És a dir, el que no trobo just és que la gent que tingui una mútua privada es pugui fer revisions des de l'edat que el metge determini o des que tu li demanis al teu ginecòleg. Quina seria aquesta edat, perdona? L'edat on hauries de començar a fer-te proves. Jo me les vaig començar a fer a partir dels 40 anys, una ecografia i una mamografia cada any, i mai el meu ginecòleg m'ha dit ojo, Mercè, la radiació, però perquè tinc una mútua. Clar, què passa? Que les dones de 40-50 no tenen càncer de mama? Clar que en tenen. El que passa que el que parlàvem, no, Cristina i Cesca, és un problema, suposo, de diners. És un problema de diners. De que fer una mamografia gratuïta a totes les dones d'entre 40 i també perquè 69 anys. És que les dones, jo conec alguna dona de més de 69 anys que ha tingut càncer de mama. Per què els hi deixem de fer les mamografies per la Seguretat Social?
Perquè quin és el preu que tindria una mamografia? No, clar, això sí que no t'ho podem... Jo no t'ho puc dir perquè no el sé el preu. Clar, perquè... Vale. Perquè sí que a dintre de la mútua tu pagues... Ja va inclòs... I va inclòs les proves que tu necessites, que necessites fer-te i no sé realment quin és el preu d'una mamografia. No, jo tampoc, perquè jo també... Jo, de fet, la meva germana gran va tenir càncer de mama i llavors doncs, el ginecòleg, a partir d'aleshores, nosaltres que som moltes germanes, ens han fet les mamografies corresponents. Clar, jo, per exemple, en el meu cas, que vaig anar a mútua, doncs clar, la mútua me'n feien cada any. Però, clar, jo no sé si a la Seguretat Social m'haguessin fet cada any o no m'haguessin fet cada any. I clar, de fet, a mi, el tumor que jo vaig tenir no era un tumor sòlid, sinó que era un tumor tou i clar, llavors va ser arrel de la mamografia que m'ho van detectar. És a dir, no sempre es detecta a simple vista, és un altre motiu pel que s'ha d'anar fent proves, perquè la gent es pensa que és una cosa que pots detectar a simple vista i no. Bueno, perquè dintre el càncer i dintre els tumors n'hi ha molts tipus, inclús tractaments. Jo et parlo de l'any 97, quan jo el vaig fer, i tothom feia quimio o ràdio, bàsicament hi havia un model, diem, pel càncer de mama. Avui en dia això no és així. Amb càncer s'ha avançat moltíssim i, per tant, hi ha diferents classes de tumors i els tractaments, sobretot de càncer, són molt individualitzats. Per tant, també la manera de detectar el càncer no és la mateixa. Hi ha dones que potser es troben un bulto i van al ginecòleg i n'hi ha altres que simplement fer-se la revisió és quan es donen compte que han detectat, saps? Perquè no tots són iguals. Per això és molt important fer-se les revisions. A vegades val més invertir. Curar amb salut, mai més ben dit. Sí, amb salut. Una de cada 8 dones tindran càncer de mama en algun moment de la seva vida. És el tumor més habitual, però abans ho has dit, Cristina, que la supervivència ha augmentat un 86%. Sí. En el cas de la Cesca, tu ens has dit que el vas patir. De quina manera s'ha d'afrontar aquesta malaltia? A veure, jo crec que amb esperança, però també, per altra banda, amb seriositat. Vull dir, clar, amb esperança, perquè realment veus moltes dones, coneixes a moltes dones que ho han passat, però també n'hi ha una minoria que no l'han passat. Per tant, que clar, s'ha d'entendre que és una malaltia seriosa, perquè és un càncer. Llavors, dintre d'allà hi ha molts de tipus. Jo vaig tenir la sort, o no, no sé com dir-ho, que clar, a mi em van fer una mastectomia radical i després no vaig haver de fer ni quimio ni ràdio, només el que és la medicació oral. Durant 5 anys, doncs la medicació oral. I després m'han haver de posar una pròtesis i tot això. Clar, hi ha altres dones que no, que han de passar per quimioteràpia i per radioteràpia, que també són tractaments molt més agressius. I les conseqüències també després... I les conseqüències també són diferents. El que molts dies de sumar, quimio-ràdio i el tractament hormonal de 5 anys. Sí. És molt dur. I també l'aspecte físic que pot acabar un cop has fet la quimioteràpia. Sí. Anem a veure, també em vol preguntar a les zones de Lloret que hem trobat pel carrer si es sotmeten a proves de manera freqüent. Veiem-ho. No totes les que tocaria, però sí que me'n faig. Home, sí, cada any et fas les visites que pertoquen i sí, precisament per això, perquè t'avisen molt. Sí, lo vaig fer una vegada, perquè no em sentia bé i lo vaig fer. Va sortir bé. Sí, tot bé. No gaires, tindria que fer-me més, però no me faig gaires, però sí. Sé que soc conscient que tinc que anar una vegada a l'any, com a mínim, però de tant en quant a l'any se'm passa. A la Seguretat Social, a partir dels 70 anys, no fan proves. S'han acabat les proves. Això és molt interessant, el que diu l'últim testimoni, perquè a partir dels 70 anys vol dir que t'ho has de pagar tu, que llavors és ja... t'ho has de costejar tu. Llavors això suposo que és una barrera al final, no? Perquè si fem molta conscienciació, si des de l'administració es fa campanyes per tal de celebrar bé aquest dia i de fer-se proves, però després costa accedir-hi, doncs tenim un problema. Jo crec que el que miren és cobrir el màxim risc, i el màxim risc deu ser entre 50 i 69, llavors cobreixen aquest. Llavors el que va per sota i el que va per sobre doncs, deu ser menys risc, i a més jo crec que la Seguretat Social també hi ha compte que hi ha molta dona que té mútua privada i que ja ho fan, no? I
jo crec. No, i jo crec també que poder, no sé, a partir dels 70 anys, alguna cosa deus tenir, no? Vull dir, deus anar més sovint poder al metge i llavors segurament el metge capçalera té una manera de detectar si tu tens algun problema, que potser no et fan la mamografia cada any, però com que vas al metge perquè potser tens altres coses, altres malalties, no? A partir de 70 anys és molt fàcil que tinguis alguna cosa més, doncs potser és més fàcil de detectar-ho i deuen haver de posar una edat. I després també és cert que quan més jove és, i això ho sap tothom, el càncer corre molt més de pressa, perquè quan un és jove, doncs el càncer camina molt més ràpid, perquè el teu cos té molta vitalitat. A partir d'una certa edat, de 70 o potser de més, el càncer avança molt a poc, i per tant ells deuen posar una data que són els 69. Hi ha dues coses que hem consultat que m'han generat dubte, que és hi ha moltes dones que pensen que si no tenen antecedents familiars poden estar tranquil·les. Això és un error molt comú. Sí. I l'altre es pensa que com que són joves, no, a mi em ve lluny això, em ve lluny. Però cada cop es veu, les dades reflexen que cada cop hi ha dones més joves amb diagnosis més freqüents. Llavors això és una altra simbologia que encara s'ha d'incentivar més a que la gent es faci proves, que seria la mamografia, seria la prova més comuna. Hem vist que una senyora parlava de que se n'hauria de fer més, però diguéssim la més habitual. I també les ecografies, també poden fer ecografies, que també són proves discriminatòries. Moltes vegades te fan mamografia i llavors si no acaben de veure clar te fan ecografia, però potser, no sé, haurien d'estudiar una manera que poguessin arribar a més dones, perquè clar, si no també és en certa manera una mica discriminatori. Les persones que ens podem pagar una mútua tenim més facilitat perquè ens facin les proves. I en canvi les persones que no tenen aquesta disponibilitat econòmica. Llavors, clar, penso que és partir de desigualtats. Com en parlàvem, doncs hi ha símptomes que es poden detectar, que es poden veure, però hi ha altres que no. Preguntem als ciutadans, a les ciutadanes, si saben quins són els símptomes del càncer de mama. Els bultos, llavors qualsevol ferida, qualsevol cosa fora de lo normal, el mugró cap endins, el pit diferent, un pit diferent de l'altre, bueno, més o menys. Sobretot anar-te mirant a veure que no hi hagi bultos i això principalment això i anar-te fent les proves. Sobretot els bultos de... I si tens sort de veure-ho, de sentir-te algun efecte, perquè segons si és un càncer, de vegades no tens efecte. O sigui que el tens i no ho saps. Bultos, i per lo que he sentit, alguna ferideta o... No gaire més, no sé gaire més. Aquesta maleïda malaltia silenciosa, que li podríem dir, perquè molta gent es confia, però és un altre exemple de que s'han de fer proves. Sí, jo en el meu cas, ja ho he dit abans, no vaig notar cap bulto ni cap efecte en mi, al contrari, estava en perfecte estat de salut quan me la van diagnosticar. Vull dir, va ser ben bé perquè el ginecòleg em va dir, bueno, tens microcalcificacions, vés-te a fer una ressonància magnètica la propera vegada, al cap de 6 mesos, diu, vés-te-la a fer, i llavors va ser quan es va detectar, perquè clar, no era un tumor sòlid, per tant, no em podia jo notar res. Perquè les dones que els detecten un càncer de mama, en aquest moment poden tenir problemes, és a dir, en la seva feina, el seu dia a dia, amb la relació familiar, com es pot compaginar un càncer de mama amb el dia a dia? A veure, comença tu, Cristina. No, a veure, jo crec que no hi ha malalties, hi ha persones malaltes, tothom reacciona segurament d'una manera diferent, no? I segurament no és el mateix, depèn de la feina que facis. Hi ha feines doncs, que, bueno, evidentment, primer quan et detecten el càncer se't cau el món a sobre, almenys a mi se'm va caure el món a sobre al primer moment. El que passa que després reacciones i decideixes que li tens que enfrontar la malaltia i que per tant ens n'hem de sortir, no? I crec que això és el més important i jo soc una persona bastant optimista i per tant vaig decidir que me'n sortia i me'n sortia. Però després a la feina, home, en el meu cas jo treballava a casa i sí que és veritat que el tractament... De fet, a mi em preguntaven, que et trobaves malament? Home, al moment que et detecten el càncer jo no em trobava malament, em vaig començar a trobar malament després
després de l'operació, després del tractament, llavors sí que et vas trobant malament, perquè aquests tractaments et van debilitant físicament i per tant tu no ets la mateixa ni tens la mateixa força que tenies abans d'estar malalta. Jo crec que això és important i després depèn molt de la feina que facis, però jo personalment vaig estar 2 anys que reconec que no podia fer la feina que havia fet abans i que jo no em sentia com era abans. La veritat és que després dels 2 anys vaig tornar a treballar i a més estem parlant del 97. I parlem del 97, vull dir que ara ha evolucionat molt. Jo ja t'he dit que ara els tractaments són molt més específics de cada càncer i no tothom fa el mateix. Però després he tornat a treballar i la veritat és que, com sempre, vull dir que... Cristina, tu per què treballaves a casa teva? Exacte, això sí. Clar, el problema... La Cristina no va tenir cap problema, ella treballava a casa seva, era autònoma i quan es va veure amb forces de tornar a treballar, va tornar a treballar. El problema es genera quan no ets autònoma o no treballes en algun lloc que els teus drets estan molt, molt ben regulats. És a dir, un funcionari, un mestre, que els teus drets estan molt regulats. Hi ha altres feines, ja sigui per precarietat laboral, ja sigui perquè no t'ho diuen directament, però quan se t'acaba la baixa no estàs al 100% per tornar a treballar al lloc que ocupaves. I suposo que no, jo tinc conegudes que tornar al seu lloc de treball els hi va costar una pila perquè no podien fer la feina, però clar, era la seva feina. Llavors jo crec que sí que és ben cert que falta, com hem dit que a la Seguretat Social li faltava aquella visió d'obrir més la detecció. Jo crec que hi ha algunes empreses, no totes, tampoc es pot generalitzar, però que hi ha algunes empreses que els hi falta aquest tacte de dir aquesta senyora ha passat un càncer de mama, ja està d'alta i ja pot fer el que feia. No, perquè moltes vegades, vosaltres ho sabeu, per molt petit que sigui, aquest gangli sempre te'l treuen, llavors les hormones que us donen provoquen uns efectes secundaris bestials i llavors o estàs cansada o per molt que vulguis no tires o tens un dolor, un dolor en algun lloc que dius però i m'ho miro tot i no és res i és degut a les hormones aquestes que com a mínim 5 anys, si no m'equivoco. Llavors jo crec que ara a tot arreu tots vigilem pels drets o vigilem pels drets de les dones que han passat càncer de mama, però realment, en el fons, en el dia a dia, hi ha moltes dones que es troben que no se les ajuda. I en alguns sectors més que en els altres. Penso. En parlarem d'aquest tema i també d'un altre tema, d'un cas específic d'una dona que va perdre la feina, no d'aquí Lloret, evidentment, l'hem vist, l'hem consultat al 324, una altra notícia de RAC1, casos on positius de càncer de mama els acomiaden de la feina. Serà d'aquí 2 minuts, després d'aquesta pausa publicitària. Fins ara. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu. You're moving
Fitel Network us ofereix aquest programa. Seguim a Lloret al dia després d'aquesta pausa publicitària amb aquest tema tan interessant que estem parlant, com és la lluita contra el càncer, aquesta maleïda malaltia, però que ens està també donant molts temes que poder molts espectadors no coneixien. Jo personalment suposo que el seu home, jo crec que els homes haurien d'aprendre més sobre aquesta malaltia, perquè al final, quan estàs en una unitat familiar, també t'has de preocupar de les proves. No sé com es viu des de l'altre. Jo, al preparar-me aquesta tertúlia, he buscat molta informació. Llavors, hi ha coses que sí que et sonen molt més, però hi ha altres que no, que les dones en parleu amb molta naturalitat, perquè esteu acostumades. Jo crec que els homes haurien de fer... Jo crec que si no hi ha hagut un cas a la família, llavors te queda més lluny. Si has tingut casos a la família, vull dir, clar, és molt més proper i clar, els homes encara molt més, perquè clar, entre les dones, com que ja vas al ginecòleg cada any de visita, suposadament, tot això, les mamografies, si fan mal, si no fan mal, a vegades el tracte que et donen, també quan et fa la mamografia, vull dir, tot plegat, en parles molt més, no? Perquè sempre tens una amiga o una coneguda i jo crec que quan no es viu dintre de la unitat familiar és més complexa, potser que els homes sàpiguen com funciona. És que tu vas passar el càncer a quin any? El 2009 me'l van detectar, el desembre del 2009, me'l van detectar des de la mútua, però jo llavors vaig anar a l'Hospital Trueta perquè em fessin tot el tractament i l'operació i me van operar al mes de gener, finals de gener, el 29 de gener del 2010, vull dir que res va ser molt ràpid, estic parlant de l'any 2010, també, clar, no hi havia hagut les crisis ni res de tot això i el funcionament era molt ràpid. I llavors, clar, jo he explicat que me van fer la mastectomia radical, però al no haver-me de fer quimio i ràdio, doncs de seguida ja em van poder posar la pròtesis de mama. Per tant, jo vaig sortir de l'operació i portava ja una pròtesis, que no és la definitiva perquè el procés és llarg, perquè aquesta, clar, és una altra part, que a vegades, clar, no es parla o la gent no sap molt i sembla que, bueno, un càncer de mama, mira, has fet tot i ja està. No, perquè, clar, aquesta no va ser la definitiva, t'has de sotmetre a una altra operació perquè et posin la pròtesis definitiva. Vull dir que, clar, que és un procés. Llavors, llegia precisament allí al diari Ara, amb una senyora que des que li havien tret el pit, com que li havien hagut de fer després quimio i ràdio, o l'hospital que va anar no posaven les pròtesis immediatament, estava en una llista d'espera i va haver d'esperar 4 anys. Clar, això a nivell psicològic et destrossa. Jo crec que ha de ser terrible, a mi no m'ha passat, però... Te falta una part. Te falta una part. I clar, llavors, com que consideren que no és urgent, perquè clar, no són operacions urgents, de vida o mort, però clar, psicològicament aquella persona està tocada i llavors hi havia un metge que deia que s'havien de considerar també, potser s'havien de catalogar com un tipus d'operacions o d'intervencions que entressin dintre del que seria el camp de la urgència, perquè clar, aquestes dones han d'esperar molt de temps, vull dir que això és... Ja després, clar, quan te posen la pròtesis tampoc has acabat, perquè clar, llavors t'han de fer el mugró. Vull dir que t'has d'esperar fins que no estigui curada la ferida, llavors et fan el mugró, hi ha diferents tècniques, després un cop t'han posat el mugró, aquell mugró tampoc té el color, llavors s'ha de tatuar, ara ja entra per la Seguretat Social, però em sembla que també has d'anar a llista d'espera perquè te'l tatuïn, vull dir, clar, és un procés llarg. Vull dir, jo, per exemple, ara estic en procés de que m'han de fer el recanvi de la pròtesi i el mes de febrer farà 3 anys que estic en llista d'espera. Clar, entenc que entremig hi ha hagut la Covid i clar, jo potser ja tinc una edat, però si fos una noia jove, jo crec que psicològicament estaria també més tocada, vull dir que és encara un món, jo crec que bastant complex. I per què creieu que, segons la dada, el 34% de les dones que els diagnostiquen càncer de mama perden la feina o l'han de deixar? És per al moment o perquè realment també al detectar-se un càncer de mama hi ha algunes empreses que saben les conseqüències i el temps? Jo crec que és una, no sé, em fa l'efecte que és una mica tot. És a dir, hi ha dones que són més fortes i diuen, jo passaré la baixa que em toqui i tiraré endavant i em veuré de seguida, vull tornar a treballar, de seguida ho vull fer tot. I en canvi hi ha d'altres que s'esfonsen més, no, Cristina? Llavors
tornar a començar els costa més i poder encadenar una baixa rere l'altra, i llavors el que hem dit abans, que hi ha empreses que te fiquen a treballar allà on tu saps que no tiraràs i no és que te despedeixin, però acabes plegant perquè no pots avançar. Jo crec que també depèn de la circumstància, també, de la feina que tinguis, perquè clar, hi ha feines que potser si tu has d'anar molt en compte, perquè clar, hi ha l'infodema, que és que te se puguin inflar el braç, que això t'ho diuen i t'ho recalquen molt, que jo, mira, per sort a mi no m'ha passat, però clar, hi ha moltes dones que els hi passa i que a més és molt difícil després que es pugui solucionar, quasi ben impossible. Llavors clar, hi ha feines que potser no les pots fer, llavors depèn del lloc que estiguis. Jo he tingut la sort que treballava en una empresa privada, que era professora i que vaig poder fer la baixa sense cap problema, i després, ja, com que treballo a l'àmbit públic, ara tampoc tinc cap problema de baixes, però jo sé de senyores que treballaven de temporada fent de netejadores i que, clar, han hagut d'anar molt més abans a treballar perquè, clar, ja els hi feien el contracte i potser el metge els diu no hauries de fer aquesta feina per la força que has de fer, no els hi queda més remei. I després també una altra cosa important jo crec que és el suport familiar i d'amics que tu puguis tenir. Clar, jo per exemple en el meu cas som una família àmplia i molt ben avinguda, llavors clar, vaig tenir molt de suport, però clar, si ets una persona, una família que hagi vingut de fora, no té familiars aquí, té nens petits, com ho fa? És que no és que ja no pugui anar a treballar, és que potser no pot cuidar els seus fills, perquè clar, no els pots potser agafar coll. Com s'ho fa aquesta senyora? I clar, llavors jo crec que és situacions completament diferents. És molt interessant perquè moltes dones es pensen que per ser un càncer relativament curable no hi ha aquest procés, que aquest procés, per molt que sigui curable, és devastador. I és una cosa que hem volgut també preguntar a les ciutadanes que hem entrevistat al carrer. Creuen les ciutadanes que és un càncer fàcilment curable o saben tot això que acabem de parlar? Escoltem-ho. Avui en dia sí, jo crec que sí, que si es agafa temps sí. Crec que potser sí. També és la sort que tens de que te curis o no te curis. Però jo crec que el càncer de mama se cura molt ara. Depèn, suposo, de quan s'agafa. Suposo que això depèn de l'avançat que estigui, però jo crec que sí, que és un dels que més es cura. Yo creo que no. Eso depende de cada persona, del seu sistema inmunitario. No sé. Bueno, ja, també és una mica el que parlava abans, que cada persona ho afronta com bonament pot i també com anímicament es sent, si per sort que els temps han evolucionat i ara les proves de detecció també són més eficaces i els tractaments, tot i ser devastadors, poder són una mica menys invasius. Parlem de com es pot col·laborar, perquè això jo crec que també la gent només se'n recorda de quan plou, el dia que plou, llavors només se'n recorda del dia de la lluita contra el càncer el dia que és, però hi ha una feina que es fa tot l'any. Cristina, com es pot participar? Des de la nostra associació tenim campanyes durant tot l'any, campanyes de conscienciació com la que vam fer el dia del càncer de mama, però després també tenim campanyes per recaudar diners i a més per invertir en investigació. Jo crec que el que més s'ha avançat amb càncer és degut a la investigació. Hem avançat moltíssim i nosaltres el 17% de tot el que recaudem ho destinem a la investigació i crec que això és molt important. Lo de la investigació ho hem vist amb la Covid, en un any ha sortit la vacuna, vull dir, quan tenim diners i quan tothom està disposat amb una lluita com aquesta, doncs en un any ens n'hem sortit. Doncs amb càncer és exactament el mateix, quan més diners puguem destinar a la lluita contra el càncer és més important. Jo també volia dir ara que aquest any, després que l'any passat no el vam poder fer, tornarem a fer aquest sopar de dones solidàries. És un sopar de dones solidàries que fem, aquest any és l'any 14, que ens té un èxit boníssim. És que jo no ho he anunciat i ja tinc dones que m'han trucat i em donen la taula ja feta. Per tant, serà el 2 de desembre a l'Hotel Guitar Palace Atenea com cada any. I ja et dic, el resultat és boníssim i a més aquell dia recaudem molts diners. Primera perquè la joieria Grau com cada any ens fa una polsera que tot el que recaudem, absolutament tot, ens ho dona per al càncer
i que aquest any també ens la farà i que també vendrem aquell dia i que a més podem vendre online i que per tant recaudem uns diners que també per la nostra associació són molt importants. I després perquè crec que és un dia i que és un sopar de dones, que totes les que venen, que elles venen sempre... Els homes no... No els volem. Vale, molt bé. És un sopar només de dones. I a part és un sopar que hi ha dones joves, dones que en aquell moment estan en tractament, dones que han passat la malaltia, dones més grans i que per tant jo crec que és un sopar molt variat en què podem compartir experiències i que ens ho passem molt bé i que sempre tenim alguna persona que ens acompanya, tenim alguna cantant, perquè tots són dones i que ens ho passem molt bé i que jo com cada any espero que ens acompanyin totes les dones de Lloret i que la recaudació sigui important per poder-la dedicar sobretot a la investigació. Cristina, els homes sí que els volen, a la fila zero. Saps la fila zero? A la fila zero? En el teatre que es paga la fila zero, doncs elles fan una fila zero, o sigui, perquè col·laborin. O que paguin perquè no vinguin, no? Exacte, una fila zero, ella ho ha dit. Està molt bé, a més després d'aquesta pandèmia que hem passat, que parlàvem, que la societat social està com està i que a vegades les ajudes i les donacions són més importants que mai. També hi ha unes campanyes que es fan des de perruqueries i salons estètics de Lloret de Mar que són els Mechons Solidarios. Aquesta setmana hem volgut desplaçar-nos fins a una perruqueria, la perruqueria de la Ruth Segel, perquè ens expliqui en què consisteix aquesta campanya de Mechones Solidarios. Veiem-ho. Els beneficis que porta la societat a aquests tipus de donacions és perquè les noies, nens, nenes que puguin tindre una perruca completament solidària. Actualment una perruca de cabell natural val molts diners i gràcies a aquestes donacions aconseguim que els nens, les nenes i la gent gran pugui tindre una perruca completament solidària. El protocol del cabell és un cop tallat, l'enviem a Mechones Solidarios, on les dones, que totalment gratuït, confeccionen les perruques solidàries i tracten el cabell un per un fins que fan una perruca. Per això necessiten diverses donacions i nosaltres actualment estem fent entre 2 i 3 perruques anuals. És una de les conseqüències que no havíem parlat fins ara, però que també té aquesta maleïda malaltia, que és que a vegades els efectes de la quimioteràpia fan que perdre el cabell i gràcies a iniciatives com aquestes també es col·labora, que és el que interessa, que es col·labori. Des de l'Aurora també activament defenseu el paper de la dona, que és molt important. I tant. I també hem fet alguna col·laboració amb l'Associació contra el Càncer i intentem fer divulgació sempre que es pot sobre aquest tema. I després jo penso que també a títol individual el que es pot fer, si tu coneixes algú que realment està passant aquesta malaltia, oferir-te per poder ajudar, perquè ja he dit abans que hi ha moltes dones que potser no tenen aquest suport familiar i que igual qualsevol persona, qualsevol dona pot posar-se al seu costat i ajudar-la amb el que faci falta. Jo crec que això també és molt interessant. És trencar aquest estigma i obrir-ho, obrir i compartir-ho. I és el que comentava la Cesca també, és que si tu tens un bon nucli familiar, tot és més fàcil. Tot és molt dur, però és més portable, més fàcil de portar. El problema el trobem amb dones que estiguin aquí soles, que no tinguin suport. Llavors, jo crec que hi ha dones que ho entomen mirant endavant i n'hi ha que no, que realment s'esfonsen i que necessiten un tractament psicològic. Jo sé que l'associació n'ofereix, també la regidoria d'Igualtat ofereix tractament psicològic perquè hi ha un servei d'atenció psicològica a dones de Lloret. En general, no només en casos de maltracte. Aquesta atenció psicològica està enfocada en dones víctimes de violència, però no només per víctimes de violència, per qualsevol tipus de necessitat que tingui la dona. Pot ser un dol, com afrontar un dol, pot ser un niu buit i pot ser
tinc un càncer de mama i no me n'en surto i no aixeco cap. Sí, la nostra associació també, vull dir, a part de la difusió, també tenim uns voluntaris que van als hospitals, tenim a l'Hospital de Quilloret el sociosanitari, tenim el comarcal de Blanes, aquests els que ens toquen més, tenim a Santa Caterina i el Trueta, perquè són els hospitals on es mou més la gent de Quilloret. I això és molt important per detectar totes aquestes mancances que deia la Cesca, no? Perquè quan han operat a la dona, si hi ha voluntaris se'n donen compte de si està sola o de si té altres necessitats. Tenim una psicòloga que atén també a tots els malalts de càncer que hi ha a l'Hospital de Blanes i que està dedicat a aquests malalts i a les famílies, perquè jo crec que el càncer no només afecta a les dones, sinó que afecta tot el nucli familiar, perquè quan una dona té un càncer de pit se'n ressent tota la família. I és el que ha dit la Cesca, jo també vaig tenir un suport familiar fabulós i això és molt important per sortir-te'n, però hi ha moltes d'aquestes dones que no tenen aquest suport i que per tant nosaltres estem allà per poder detectar. I després tenim un suport també social de que en un moment donat, doncs a vegades aquestes malaltes es troben que no poden pagar el pis, perquè si elles es queden sense feina i la família depèn del sou d'elles, com se'n surten? Doncs també tenim un suport social de poder pagar uns mesos al pis o pagar l'aigua o poder ajudar tota la família. I també aquell de consell, Cristina, perquè hi ha malaltes de càncer que diu, ostres, algú em va dir que, em fa molt mal aquí, que tenen un coixí especial, doncs truques a l'associació a Lloret i te diuen, no, mira, has de trucar aquí perquè te'n portaran un, perquè sí que va molt bé, saps? Quan pateixes càncer, jo crec que quan us n'heu trobat... Inclús també amb la roba interior, clar, és que, per exemple, totes les coses ja no és el normal que feies abans. Clar. Quan t'han posat una pròtesi has de portar un tipus de sostens especial que valen molts diners, que valen uns diners. I això no t'ho cobreix la Seguretat Social i has de saber on anar a buscar. I l'assessorament que ofereixen elles és boníssim en aquest sentit, perquè no només te diuen on anar a buscar, sinó que de vegades també t'ho proporcionen. Per això la importància dels voluntaris ja a les clíniques, perquè aquests són els que detecten ja les mancances i llavors ja podem ajudar la malalta abans de sortir de la... Perquè clar, tu potser entres a la sala d'operacions però quan surts la mama ja no hi és, amb ella perquè li van poder fer, però la majoria de dones no poden ficar la pròtesi i han de fer tot el tractament i per tant tot és diferent, els sostens, els banyadors, tot és diferent i per tant detectar-ho a temps i poder-les ajudar és molt important. Aquesta setmana, preparant la tertúlia, vam detectar, ha sortit també a TV3, Sandra Monroy, que és una noia de 36 anys que li van detectar càncer de mama, va tenir problemes per continuar la seva activitat laboral, el món s'enfonsava i tot i així es va enfrontar a la malaltia i una cosa curiosa, un cop li van fer la mastectomia bilateral, que li va salvar la vida, va optar per no reconstruir-se els pits i fer una campanya a les xarxes socials que ha sigut molt visible, que és Fota't Càncer, que podem veure com ella surt amb el rostre. És una manera també d'impactar i de conscienciar, perquè sí que cada any es fan més o menys els mateixos actes, però que a vegades una imatge val més que 1.000 paraules. I són opcions que les dones tenen dret a triar. És com el tema de la perruca, vull dir que ara també moltes dones no porten perruca o porten mocadors o això. Jo crec que això és una mica una evolució, perquè abans això era com una mica impensable. T'ho he dit. Vull dir, abans era com impensable dir, si tinc la possibilitat de posar-me el pit no me'l posaré o sortiré calva al carrer, això era impensable. I jo trobo que ara, pel fet aquest que hi ha com una mica més normalització del que és el càncer de mama, que això no vol dir que sigui fàcil, que tu ho has dit abans. No, però la normalització crec que ja trenca aquesta barrera d'aquest factor psicològic que hem parlat i aquest factor social, és a dir, que hi ha llocs on te pots acudir, que hi ha gent que està disposada a ajudar, que hi ha gent que ho ha passat, que és molt important compartir el testimoni i que gràcies a tot això ho fa tot molt més fàcil i tens un accés a la informació que poder abans no el tenies. Com diu la Cristina, hem avançat amb això que tu dius, amb la investigació, hem avançat amb la llibertat de la dona de poder escollir si vaig
sense perruca vaig amb perruca, si em poso els pits nous o no me'ls poso, i anem avançant, i hem de saber, com l'Aurora diu sempre, hem de seguir reivindicant els drets com a dona, com a dones que som, a triar i a fer el que ens vingui de gust. Doncs això és el que hem volgut fer avui aquesta nit, reivindicar, evidentment, i compartir aquestes malalties que a vegades semblen un tabú però que són molt necessàries d'explicar i de compartir amb els espectadors. Moltíssimes gràcies. Cristina Paner, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, perquè crec que això és molt important. Normalitzar la malaltia crec que és molt important i poder-ne parlar, sobretot per les malaltes que en aquest moment ho estan passant i que per tant saben que poden allà on anar a trobar suport, i crec que és molt important. I animem a que la gent s'apunti al sopar de dones, vull dir que... La gent no, que les dones s'apuntin al sopar de dones. Exacte, que les dones. Cesc Mas, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per convidar-nos a l'Aurora i per fer-ne difusió. I també gràcies a l'Aurora, que també és present a tots els actes de Lloret. Mercè Serrano, també moltíssimes gràcies. Molt bona nit. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, i gràcies també a tots els telespectadors una setmana més per seguir amb nosaltres aquestes tertúlies setmanals que fem, on l'únic objectiu només és compartir amb vosaltres temes d'actualitat i posar en comú davant. Recordeu que aquest cap de setmana tenim els directes dels streamings de futbol, futbol sala i bàsquet, i que si voleu estar al dia de tota la informació lloretenca, tant social, cultural, política i esportiva, només heu de subscriure al nostre canal de YouTube de Fitel Televisió o bé contractar a través de Fitel Network, que ja sabeu que som líders en xarxa, fibra, telefonia i ara també televisió, aquest aparell que podeu veure a la televisió directament a casa vostra. Així que moltíssimes gràcies i molt bona nit.